I el drama és que la tele i la ràdio no puc adaptar el que faig, jo que som més feliços aquí, que dic el que em passa per la flapa. A la tele has de vigilar, sobretot segons quines teles, no? Per això us preguntava si la tele aquesta era el Bisbat o així, per no dir-me cago en Déu i hòstia puta. Però no, a mi m'agrada fer això, que no tinc cap mena de filtre moral, no? De totes maneres, prefereixo dir hòstia puta i me cago en Déu que no follar-me nens, com aquests que no ho diuen, però ho fan, no? Mira, de la tele he tret dues coses positives. Una, el sou de cada mes, i l'altra, que he conegut gent molt intel·ligent, i entre els quals ja hi tinc amics meus, no? A veure, em feia aquí il·lusió, que, perquè pensava que la tele, ingenuament pensava que podia promocionar el meu espectacle, però no pot ser, perquè la tele que has d'anar a fer, vull dir, que, per exemple, on puc anar a fer promoció jo? El divendres a TV3, allà a fer panellets amb les cuineres de Sils? Va, vull dir, és una televisió gerontofílica, no? I és una televisió de geriàtric, no pots fer segons quines bromes. A no ser que et respatlli molta audiència, que llavors pots dir hòstia i aquestes coses, però si no pots dir, no? Has de fer veure que ets una persona íntegra, que no te la peles i que no tens sentiments malignes envers la veïna al davant, no? Hòstia, no ho sé, no es pot dir mai d'aquesta hora no em veuré, aquests genitals els llaparé, aquest capellà no és el meu pare, no es pot dir mai això. Però l'única raó de tornar a algun mitjà d'aquests és la pasta. Perquè és que només a la meva vida només he fet un programa d'humor del qual estic molt orgullós, que és La Vinyeta, una FM, que era acollonant, sense cap mena de tabú, sense cap mena de... I era, bueno, barra lliure. Passa que, clar, com que era una ràdio clandestina, ho podíem fer, no? Suposo que si ha sigut una ràdio de 100.000 espectadors aniríem a 3 querelles diàries, no? Em fa emprenyar molt, perquè a vegades sembla que segons què es pugui fer humor, segons què no es pugui fer, no? Jo què sé, es pot fer humor sobre l'assassinat del Lincoln, però no es pot fer humor sobre l'assassinat del Miguel Ángel Blanco, no? I el fet és el mateix, no? O sigui, la diferència entre això és de Woody Allen, la diferència entre tragèdia i comèdia és el pas del temps, no? Passa que, clar, aquí és el jutge que diu, ara sí, ara ja podem fer broma del Miguel Ángel Blanco, saps? Vull dir que, no ho sé, jo penso que es pot fer broma de tot, no? Sempre i quan, doncs, un mateix també és ràgid un mateix, no? Que no vagis de guai semblant que tu ets el millor i la penya és... El més desgraciat sóc jo, però molt desgraciat, a més, sóc un desastre. Clar, però feia cançons, no feia bones cançons. Les bones cançons, clar, potser això no sé si ha sigut més un problema o una virtut, perquè, clar, jo he arribat a fer duets amb el Hosmer, a la ràdio, saps? Que he baixat als inferns del friquisme, saps? Llavors jo penso que això m'ha perjudicat més que no pas m'ha beneficiat. I tinc 3 discos gravats de conya amb una banda que te cagues, 2 gravats amb el Marc Parrot i un altre en directe, que és l'hòstia, però la gent sempre li queda, hòstia, aquella vegada que vas cantar, no sé què, la cançó de Waterwall. Si vas a l'entrada del Waterwall, és per obrir-se les venes, de veritat. Com definiria el meu humor? Mira, jo vaig estudiar psicologia i no hi ha res pitjor que autodefinir-se un mateix. O sigui, l'autodiagnosi és el principal, o sigui, és el més criminal que hi ha. Pensa que els grans psicòpates de la història es troben de puta mare quan es ventraven la penya, no? Vull dir, l'estripador de Yorkshire, aquest, doncs, agafava la motosserra i, hòstia, com més es ventrava la gent, més baixava de pulsacions. Clar, llavors, vull dir, clar, la definició d'un mateix costa molt, no? Inclús costa molt la definició de persona sana, que també és una definició molt... De persona normal, que és una persona normal? Tenia una nòvia que sempre em deia, això és normal, infotida mala llet, no? Què vols dir? Normalitat estadística, normalitat ètica, normalitat... Què vol dir normal, no? És que tampoc som monòlegs, perquè... O sigui, abans em preguntava un col·lega, em diu, quant durarà l'espectacle? Dic, ni puta idea, saps? No sé, mira, quan vaig estar en l'espectacle anterior, que es deia, quan l'alegria és a la sala, la tristesa puja a l'escala, al Sant Andreu Teatre, havia durat una hora i mitja i va durar 3 hores i mitja. Hi havia gent que s'aixecava disculpant-se que s'anava al lavabo, que havia d'anul·lar la reserva del restaurant i el del teatre em volia fotre córrer hòsties fins a la Meridiana, perquè els teatres són molt estrictes amb això, no? Però vull dir, no sé, és que si em trobo bé, depèn, no? Perquè tampoc és una cosa que durarà... És que depèn, hi ha dies que dic coses, hi ha dies que no les dic, hi ha dies que dic el contrari, hi ha dies que a la segona cançó sempre els músics els dic anem a fer l'ordre dels repertoris, no del repertori, dels repertoris, perquè la segona cançó igual la canvio ja... Però és que és un suïcidi artístic, però és el que em provoca més orgasme artístic, també, a la vegada, no? Per això la tele és impracticable, perquè la tele necessites un guió, un realitzador que sàpiga quan t'ha de fotre el plano, un altre, un càmera que si no ha follat bé, igual no et fot el plano bé, clar, són masses lletres al final del programa, fixa-t'hi. En canvi, aquí només són, no sé, jo i el pianista, no? I el Roger, que és el tècnic. Clar, si no surt dels collons, tampoc són una merda, eh? I perquè, és que, a veure, jo penso que l'optimisme és un pessimisme mal documentat, saps? Vull dir, és que tot s'acaba fatal. És que tot està condemnat tot tendeix cap a la merda. O sigui, mengis soja o mengis xistorra, et moriràs igual, xisclant com un porc, eh? No, perquè hi ha una història d'ADN que estàs programat perquè igual als 50 anys et surti un mal d'aquests que quedes pajarit en 3 dies. Per més esport que hagis fet a la teva puta vida o per més mountain bike que ara fotis els 40 tacos i diguis que estàs fort, no? Trobar un dia fred amb una cuneta amb un Muhammad allà d'un infart, no? Vull dir que és una... O sigui, això s'acaba d'aquí 100 anys, jo no estaré aquí ni tu tampoc, fent aquesta entrevista. Per més que fotis vida sana, no fumis i no beguis coses fredes. Vull dir, clar, llavors això s'acaba fatal segur, llavors es tracta doncs, de marejar la perdiu una mica, no? Però l'optimisme és un pessimisme mal documentat, el que passa que està bé, no? Ja tenim antídots contra... Hòstia, per exemple, el Barça mateix ha fet més el Barça per la crisi que ningú. O sigui, ara si perd, tothom serà més pobre, eh?
Si ara, ara no, amb això de la Champions, si no passem a l'eliminatòria, tothom serà molt més desgraciat. Que ja ho són ara, però no ho veuen perquè porten la pena aquesta. O jo què sé, o el sexe, o el sentit de l'humor, són narcòtics, no? Són analgèsics contra aquesta puta merda que és tot, no? Fotre'm molta pasta. Fotre'm molta pasta i poder-me-la rebentar. Com? Perquè aquest és el secret. No, aquest és, sí, sí, per això mateix. I si fos un secret tampoc t'ho diria. Si sapigués el secret tampoc te'l diria. Va, te'l cobraria, no? Sí, sí. Que Déu us beneixi. Gràcies. Ah, sí.